Bon dia a tothom en nom de Fòrum Europa, Tribuna Catalunya, amics, diputats, diputades, regidors. Avui és un plaer comptar amb nosaltres amb el senyor Maurici Lucena, que ja m'ha avançat que parlaria molt de Thomas Piketty, el llibre que jo crec que tothom hauria de llegir en aquests moments interessat en el món econòmic i el que s'ha de fer. Sense més preàmbuls, passo la paraula al company, col·lega i mestre de periodistes, el senyor Lluís Bassets, director adjunt del diari El País. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Maurici, per convidar-me a presentar la teva conferència, cosa que és també un autèntic plaer i un honor. Moltes gràcies als organitzadors i a tots vostès per escoltar-me. Seré molt breu i intentaré atendre'm el més estrictament possible a la tasca que se m'ha encomanat, en el benentès que qui vulgui una informació completa i sencera, a part que tots el coneixem, sobre el currículum exacte i la biografia de Maurici, en pot disposar molt fàcilment a la mateixa web del Fòrum Europa. Vull començar pel que és efectivament el començament, que és quan naixem. Maurici va néixer després de la mort del general Franco. És cert, molt pocs dies després, poc més d'un mes, tot s'ha de dir, però suficient perquè generacionalment l'enquadrem entre els que no van viure ni patir personalment la dictadura. És molt bo que la política d'aquest país compti amb molta gent com a Maurici Lucena. Sense la incorporació de totes les generacions a les responsabilitats polítiques, quan més altes millor, les coses no funcionen. Mai funcionen quan es deixen en una sola classe d'edat, ja siguin les gerontocràcies, ja siguin els règims juvenilistes que a vegades trobem a la vida política i a la vida empresarial. Maurici és exactament de la mateixa anyada que el premier italià Matteo Renzi. Pertany, per tant, a una generació a la qual ja li toca, que ja hi és, que ja està arribant, encara que ho fa en un moment molt complicat i que ho fa trepitjant fort i amb idees noves i a la qual cal, sobretot, no frenar. I a més tampoc cal no frenar perquè no es deixarà frenar. Mai n'he parlat amb en Maurici, però només cal veure com fa les coses per adonar-nos-en que és partidari de fer un bon mix generacional. Deu ser així donat que m'ha demanat a mi que el presentés avui aquí, jo que ara, pensant-hi una mica més, fa 40 anys en ple franquisme, quan ell encara no havia nascut, ja feia de periodista, el vell, enyorat i desaparegut diari vespertí L'Express. També val aquesta idea del mix generacional pel que fa a la seva vida acadèmica com a producte genuí de la Pompeu Fabra, amb autèntica veneració pels seus mestres com Andreu Mas Colell, Julio Segura o Carlos Solchaga, amb els quals també ha fet després moltes coses. En algun cas, fins i tot, debatre asprament com correspon a un portaveu parlamentari i a un conseller. Maurici Lucena, com vostès saben, és el portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya al Parlament de Catalunya i va ser número 2 a la llista per Barcelona. Ara li toca participar en primera fila en un dels moments més complicats de la història parlamentària catalana, encara que amb l'inconvenient que el PSC es troba, per la seva banda, també en un dels moments més durs i difícils de la seva història i parlamentàriament és en una mena de pinça o terra de ningú, entre el sobiranisme ara hegemònic i l'espanyolisme resistent del Partit Popular i de Ciutadans. Cal dir que la dificultat del moment també és proporcional a la responsabilitat i el protagonisme que els està reservat als qui es troben en la posició més difícil i arriscada, com és el cas del Partit dels Socialistes de Catalunya. Un partit que ha fet històricament de pont i que segur que haurà de tornar a fer-ne. A mi em sembla important que hi hagi gent com Maurici aguantant el tipus en un moment com aquest, tot i que deixin dir-los que m'agradaria més, la veritat, veure com torna a tenir responsabilitats, ja n'he tingut moltes i de molt importants, en la política tecnològica i industrial espanyola i també que les tingués a la catalana. Recordaré que en el període entre 2004 i 2010 va ser director general del Centre per al Desenvolupament Tecnològic i Industrial i entre juliol de 2008 i juny de 2010 ocupà el càrrec de president del Consell de l'Agència Europea de l'Espai. Encara que jove, té ja una bona experiència i un coneixement que ha sabut transmetre i divulgar en un llibre altament recomanable per qui vulgui introduir-se en les complexitats de les inversions i de les polítiques d'innovació i de les noves tecnologies, la recerca i desenvolupament o les indústries de l'espai i de la defensa. Només notar que perquè torni a tenir responsabilitats cal abans que guanyi eleccions. El seu llibre En busca de la pócima mágica és un manual crític sobre les novíssimes polítiques industrials que exigeix la societat del coneixement. Dic manual perquè hi aprenem els conceptes més bàsics sobre aquestes polítiques imprescindibles per sortir de la crisi i et dic crític perquè Maurici fa una revisió del que hem fet en el nostre país i del que va fer, errors inclosos, el darrer govern socialista, presidit per José Luis Rodríguez Zapatero, amb el qual va treballar, però on també hi va trobar resistències i fins i tot adversitats i adversaris
que no en surten precisament ben parats de l'avaluació. Segons vam parlar en preparar aquesta conferència, avui no ens parlarà de tot això, tot i que jo, novament, recomani la lectura del llibre a qui no l'hagi llegit, sinó que entrarà en el gran tema de l'època i fins i tot de la temporada, com és el de les creixents desigualtats i els riscos de que l'augment de les diferències de riquesa i de rendes de l'1% dels qui més tenen i guanyen respecte a la resta de la societat portin a una desigualtat de poder, sobretot en el repartiment de poder, insuportable, a l'erosió de la democràcia i el retorn de formes oligàrquiques, que necessàriament aniran acompanyades, si es produeixen, de forts esclats socials i polítics. Fixem-nos que amb prou feines ens havien dit que anàvem cap a un món global amb unes classes mitjanes emergents, que ja hem començat a saber que tornàvem precisament a un tipus de societat patrimonial fortament regida per la riquesa heredada, més que pels mèrits, tal com era la societat del segle XIX i encara més la de l'ancian règim. El fet és que el debat sobre la desigualtat ha penetrat de ple en la discussió política i econòmica a tota Europa i als Estats Units. I encara que molts en parlin, no estic massa segur de que nosaltres aquí, i sobretot a Catalunya, tinguem una especial preocupació. Aquí sembla que el país se'ns estigui encongint, sobretot si veiem quins són els temes de debat públic que ens ocupen i que ocupen els periodistes i els mitjans de comunicació. De moment, la desigualtat que ha ocupat més intensament els espais públics i fins i tot parlamentaris és la de la redistribució fiscal entre les diferents autonomies espanyoles. Sospito que en Maurici no té massa intenció de parlar d'aquesta desigualtat que només fa forat entre nosaltres i que li interessa molt més, en canvi, obrir el focus i parlar de les desigualtats creixents que es venen detectant a totes les societats i fins i tot en el conjunt del planeta a la seva escala global. Moltes gràcies. Maurici, tens la paraula. Molt bon dia a tothom. Vull fer una salutació especial a l'exvicepresident del govern, a l'exministre Corbacho. Vull també saludar exconsellers, al president de la Cambra de Comerç, al president del grup parlamentari de Convergència i Unió, a la portaveu d'Iniciativa per Catalunya, a diputats i diputades i molt particularment també al meu bon amic Jordi Cañas, a qui li agraeixo molt que avui ens hagi pogut acompanyar. I a tota la resta de persones, senyors i senyores, amics i amigues, també els vull saludar molt atentament. Vull en primer lloc agrair l'amable invitació als organitzadors del Fòrum Europa Tribuna Catalunya a pronunciar aquesta conferència, que serà seguida, com vostès saben, d'un col·loqui, i en segon lloc vull agrair molt particularment a Lluís Bassets, un periodista de pensament profund, a qui admiro molt, que hagi acceptat presentar-me i les amables paraules que m'ha dirigit. I efectivament, en Lluís Bassets ho ha explicat molt bé, ha avançat algunes de les tesis que jo intentaré traslladar-los en els propers minuts, quan ha explicat que, en la meva opinió, també en la seva, a Catalunya estem parlant insuficientment d'un tema cabdal que ocupa pàgines i temps d'intel·lectuals, polítics i societat civil, que és les rampants desigualtats que des dels anys 80 estan creant problemes polítics i socials de primer ordre. Fa gairebé 2 mesos i mig, a la Cambra de Comerç, invitat amablement pel seu president, que avui ens acompanya, vaig explicar aquelles coses que, en la meva opinió, sabem i les que no sabem de l'economia que vindrà els propers anys. Concretament, vaig tractar d'analitzar les causes de l'actual crisi econòmica i les perspectives a curt i mig termini de l'economia catalana i espanyola. I després, i amb això sobretot em vaig concentrar, vaig voler repassar els que en la meva opinió són factors econòmics d'un fortíssim impacte en els propers anys i en les properes dècades sobre el que el nostre coneixement és molt limitat. Concretament, vaig parlar del volum gegantí de deute públic i privat que està llastrant a les economies desenvolupades. Vaig parlar també de les incerteses que ha introduït la política monetària ultralaxa i la política monetària de tipus no convencional. Vaig també repassar la reforma del sistema financer,
la possibilitat que apunten alguns economistes que les economies desenvolupades s'instal·lin de manera, diguem-ne, estructural en una etapa de molt baix creixement, això que denominen l'estancament secular, i finalment vaig repassar breument les desigualtats. Avui m'agradaria, i espero que a vostès els interessi també, centrar-me en l'últim d'aquests factors sobre què el nostre coneixement, repeteixo, és limitat, les desigualtats. És evident cada cop més que des de la dècada de 1980 les desigualtats econòmiques han augmentat de manera extraordinària, gairebé com mai abans de la història de la humanitat, en gairebé tots els països del món. I això està produint, per un efecte acumulatiu, un problema polític, social i econòmic de primer ordre. I el que crec que està passant és que s'està parlant poc, no només de l'anàlisi d'aquestes desigualtats, sinó de quines reformes els governs haurien d'impulsar per tractar de suavitzar el seu fortíssim impacte econòmic i social. Després també els parlaré breument d'una de les reformes que crec que contribuiria a suavitzar aquest problema, que és una imprescindible reforma fiscal a Espanya i també a Catalunya, i finalment denunciaré el que jo entenc que és una inquietant paràlisi de l'actual govern de la Generalitat de Catalunya. Em temo, i ho apuntava abans Lluís Bassets, que Catalunya és l'únic, jo m'atreviria a dir l'únic país amb una renda per càpita de més de $30.000 que no està discutint a través dels partits polítics, els intel·lectuals i la societat civil tots els temes que he esmentat i molt particularment les desigualtats. Les desigualtats, com els altres temes, són reptes que formaran part de l'agenda del segle XXI i incomprensiblement a Catalunya aquests necessaris debats no estan formant part de l'agenda pública. El que he pensat és que per augmentar la claredat de les idees que els vull transmetre, potser facilitarà el meu discurs articular-lo amb el que he denominat, es podia denominar de moltes maneres, 8 reflexions. La primera reflexió: les xifres sobre l'augment de les desigualtats des de la dècada del 1980 són molt contundents i crec que haurien de fer saltar totes les alarmes. N'enumeraré 4, bàsicament. Primera xifra: les 85 persones més riques del món acumulen riquesa, o capital, diguin-li com vulguin, equivalent a 3.500 milions de persones a la resta del món, les 3.500 milions de persones més pobres. Als Estats Units, i aquesta és una xifra realment paralitzadora, del 1977 a l'any 2007, l'1% dels ciutadans amb més recursos ha absorbit el 60% del creixement de l'economia nord-americana en aquestes 3 dècades. Repeteixo, l'1% ha absorbit el 60% del creixement econòmic. I actualment el primer executiu d'una gran empresa anglosaxona, i concretament nord-americana, guanya 354 vegades més que el treballador mig. Aquesta ràtio a Espanya és de 127 i a Dinamarca de 48. I els donaré una última xifra. El país que té el rècord d'estoc de capital o d'estoc de riquesa en relació a la seva renda és Espanya. Any 2007, 8 vegades el volum de renda en forma de riquesa acumulada. Això no vol dir que siguem molt rics, el que vol dir és que la riquesa aquesta, com passa perquè és una regularitat empírica, està acumulada en molt poques mans. I això ha empitjorat encara més arrel de la crisi econòmica. Segona reflexió: l'augment de les desigualtats és un problema ètic, polític, però també econòmic, i això és el que potser, malauradament, els economistes hem perdut de vista durant massa temps. Per què són importants les desigualtats? Des d'un sentit profund, i ens ho podria explicar molt bé el catedràtic de filosofia Manuel Cruz, les desigualtats, el problema que tenen quan s'aguditzen és que posen en qüestió els pilars bàsics sobre els que s'assenta el sistema democràtic. És veritat que hi ha desigualtats que acceptem en termes generals que poden estar justificades, sobretot aquelles desigualtats relacionades amb el talent i l'esforç, i per això hom accepta, en termes generals, que Leo Messi, a partir de l'any que ve, passi a cobrar 20 milions d'euros, atenció, nets, vol dir que bruts són 40 i pico. Però després hi ha moltes altres desigualtats que és més difícil interpretar-les en termes de talent i d'esforç. Quan el problema adquireix una magnitud
realment preocupant? Doncs miri, quan el número de rics o de persones amb més recursos augmenta de forma important i quan la diferència entre la renda i sobretot el patrimoni acumulat per aquestes persones més riques augmenta molt en distància en relació a les persones que tenen menys recursos. Per què? Doncs perquè aquesta diferència ha adquirit cotes entre els més rics i els més pobres que són, repeteixo, difícils d'interpretar en termes de talent i d'esforç. Convé, i torno al que deia abans, no oblidar quins són els principis que provenen de la Il·lustració i sobre els que s'edifica el sistema democràtic i el contracte social rousseauià. Aquests principis són, entre d'altres, el progrés personal, la meritocràcia i la igualtat de drets. Avui el que està passant és que molts ciutadans, comprensiblement, tenen la sensació que aquests principis de la Il·lustració estan sent vulnerats. I això és molt perillós perquè erosiona la legitimitat dels sistemes democràtics que han representat un avenç extraordinari en la història de la humanitat. D'altra banda, i aquest punt és molt important, la gran novetat des del punt de vista, diguem-ne, econòmic és l'evidència cada cop més abrumadora de que les desigualtats també han tingut un fort impacte sobre l'eficiència de l'economia, sobre el funcionament de l'economia. I els hi explicaré de manera col·loquial. Al final, si un ho pensa i es posa, jo no en soc molt capaç, però si jo em poso en la pell d'una persona amb molts recursos, doncs també arribo a la conclusió que el número de trajes d'Armani i de Lamborghinis que em compraria és limitat, entre altres coses perquè l'espai físic dels garatges t'ho condiciona molt. I això vol dir que l'augment extraordinari de la riquesa que s'ha produït en els darrers anys també ha produït un augment desproporcionat en termes a l'augment de riquesa, de l'estalvi. Aquest estalvi com s'ha canalitzat? S'ha canalitzat a través dels circuits del sistema financer i és una de les explicacions bàsiques per entendre l'augment realment extraordinari del tamany del sector financer a escala planetària. I d'altra banda, també ha passat, i això també cada cop és més evident, que les classes mitjanes i populars, com que, abans ho he dit, no han sigut capaces d'absorbir, o no les han deixat, absorbir una part important del creixement econòmic de les darreres dècades, què han fet? Doncs recórrer a l'endeutament per dotar-se de vivenda i altres béns duraders. I recordo que el deute i el sistema financer estan en l'arrel més profunda de l'actual crisi econòmica. Tercera reflexió. Thomas Piketty és, sense cap mena de dubte, l'economista i l'intel·lectual del moment. Una cosa insòlita és que el llibre més venut per Amazon, incloent ficció, és a dir, novel·les, és el llibre del Capital en el segle XXI de Thomas Piketty. Jo tinc la convicció que estem parlant d'un dels llibres de la dècada. Quines són les conclusions més importants que Thomas Piketty ens trasllada a través de la seva monumental obra El Capital en el segle XXI? Doncs en primer terme, o com a primera conclusió, el que ens explica Thomas Piketty és que la reducció de les desigualtats que certament s'ha produït en tots els països desenvolupats des de la Segona Guerra Mundial fins a principis dels anys 80, allò que l'historiador Eric Hobsbawm denominava l'edat daurada del capitalisme, s'ha produït per raons una mica diferents a les que hom suposava. Les raons que Piketty apunta, i ho fa amb una abrumadora contundència empírica, és, en primer lloc, la gran destrucció de riquesa que va representar les dues guerres mundials i també la gran depressió en l'interstici entre les dues guerres mundials. En segon lloc, una imposició tributària molt elevada sobre les rendes i els grans patrimonis, i això a vegades tendim a oblidar-ho. I en tercer lloc, el fort creixement econòmic d'aquesta edat daurada del capitalisme, des del final de la Segona Guerra Mundial fins a finals dels anys 70, va diluir la importància relativa que la riquesa acumulada havia tingut i això va contribuir a reduir les desigualtats. Això és una de les grans conclusions de Piketty. Segona conclusió, des del 1980, les desigualtats als països avançats estan creixent amb molta intensitat i s'estan aproximant a les cotes més altes que van assolir a finals del segle XIX.
Recordem que a finals del segle XIX és l'època de l'auge d'obres com El Capital de Marx i d'aquella extraordinària preocupació de tots els economistes, també, encara que havia mort bastants anys abans, de David Ricardo, pel que entenien que seria el problema estructural del nou sistema econòmic, les desigualtats. Als països anglosaxons, i aquesta és una altra conclusió de Piketty, sobretot als Estats Units, assistim a un fenomen econòmic històric nou, que és l'eclosió d'executius de grans empreses amb unes remuneracions realment estratosfèriques, només comparables a les de les grans estrelles més famoses de l'espectacle i de l'esport. És a dir, els expressaré en altres paraules. El que Thomas Piketty ens explica és que des de la revolució industrial, des del principi del capitalisme, no hi ha cap regla d'or que condueix inexorablement aquest sistema econòmic a reduir les desigualtats. Ans al contrari, Piketty explica que empíricament es demostra que el rendiment del capital és, des del punt de vista estadístic, més gran que el creixement de les economies i que això inexorablement du a un augment de les desigualtats si no hi ha altres factors que ho puguin corregir. Els altres factors que ho podrien corregir són el creixement econòmic, com els he dit abans, una destrucció de riquesa com la que va provocar les guerres mundials o la voluntat dels governs de corregir aquest fenomen. Piketty no diu que això hagi de passar en el futur, pensa que passarà, seguirà passant, però diu que des del principi del segle XIX aquesta ha estat la regularitat del sistema econòmic. I finalment el que fa Piketty és proposar una sèrie de mesures a l'àmbit fiscal que pensen que ajudarien a regular el que ell denomina els excessos del sistema. Quarta reflexió. No tinc cap dubte que en matèria de desigualtats i de reflexió general sobre l'economia de mercat i el capitalisme, crec que Piketty marca un abans i un després. Insòlitament, com els deia abans, el llibre és el número 1 d'Amazon i jo crec que això demostra l'interès que ha suscitat. Però des d'un punt de vista profund, per què el que diu Piketty està sent, diguem-ne, tan debatut? Per què ha provocat aquesta controvèrsia? Doncs, en la meva opinió, en primer lloc, perquè situa definitivament, ell ha sigut, diguem-ne, la persona que ha personalitzat una tendència que ja detectàvem des de fa anys per la preocupació per les desigualtats, però ell ho ha situat en el centre inequívoc del debat polític i econòmic a tot el món. En segon lloc, els resultats empírics són realment d'una gran solidesa tècnica. Els mètodes que utilitza estadístics i les bases de dades són molt innovadores, però tots els acadèmics han reconegut que són molt sòlides. En tercer lloc, assenyala un greu problema que probablement ell apunta pot ser inherent al capitalisme, que és la tendència a produir desigualtats creixents. En quart lloc, qüestiona, i això preocupa extraordinàriament els intel·lectuals i els partits conservadors, l'element meritocràtic subjacent a aquests sous estratosfèrics que els mencionava sobretot dels primers executius de les empreses anglosaxones. En cinquè lloc, i això a mi és el que m'interessa especialment, reivindica la importància de l'actuació política des del punt de vista històric, per corregir les desigualtats econòmiques i socials que en altres moments de la història contemporània s'han produït. Els diré d'una altra manera, més escombrant cap a casa. Jo penso que realment Thomas Piketty, des del punt de vista dels partits i les persones que ens sentim d'esquerres, el que fa és treure la pols a la desgastada dicotomia dreta-esquerra i si assumim que la voluntat distintiva dels partits d'esquerra és la reducció de les desigualtats, crec que Piketty el que fa és injectar una dosi imprescindible de vitamines als partits socialdemòcrates que en les darreres dècades hem tingut de tant en tant problemes de relat polític. Cinquena reflexió. Piketty no és infal·lible. Tampoc vull aquí entronitzar un intel·lectual que, com tots, també té defectes. En mencionaré 3. En la meva opinió, hi ha un dèficit important en l'obra monumental que he citat, que és no analitzar algunes de les causes subjacents d'aquesta desigualtat que ell simplement evidencia. Posaré 2 exemples. Quan un mira quina és la distància que s'ha produït entre les persones, els professionals de gran qualificació i els de menys qualificació, doncs és evident que la globalització econòmica i concretament l'automatització dels processos de producció ha tingut un impacte molt gran.
També l'envelliment de la població, perquè ha fet que, com que els sistemes de pensions s'han flexibilitzat, doncs les persones amb més qualificació estan, afortunadament, retardant la seva jubilació. Però això, l'efecte que té negatiu és que està eixamplant les desigualtats. I d'això, Piketty, potser per temes d'espai, no en diu res. També crec que hi ha una llacuna, probablement per limitacions estadístiques, en l'anàlisi que fa Piketty dels països emergents. I vull aquí reivindicar un dels fenòmens més importants de la història econòmica contemporània, que són els 1.000 milions de persones que estaven situades en la pobresa més miserable que en les darreres 3 dècades, sobretot per l'efecte del creixement econòmic de la Índia i de la Xina, han pogut abandonar aquesta pobresa més miserable. I d'això Piketty no en diu res. I per acabar, l'última crítica que faria és que, en la meva opinió, la part propositiva de Piketty en matèria fiscal o de recomanacions és clarament d'una qualitat inferior a la resta del seu llibre. Sisena reflexió. A Espanya i a Catalunya són imprescindibles reformes estructurals, però els governs actuals d'Espanya i de Catalunya malauradament sembla que tenen una incapacitat d'abordar-les. Què crec que hauria d'estar a la obsessió permanent dels governs d'Espanya i de Catalunya? Doncs crec que 3 desafiaments de l'economia espanyola i de l'economia catalana que són manifestos. El primer desafiament, el creixement econòmic. El creixement econòmic solucionaria molts dels problemes que tenim. Segon desafiament, les agudes desigualtats que he mencionat, que a Espanya s'estan realment desbordant, perquè s'han engrandit per la crisi i sobretot per l'impacte de l'atur en les persones amb menys recursos. I finalment, el tercer desafiament és el progressiu envelliment de la població. En un interessant article de propera publicació, el catedràtic d'Economia, Julio Segura, explica algunes de les claus que podrien facilitar als governs emprendre aquestes reformes estructurals que haurien d'adreçar aquests problemes. Jo recomanaria al govern del Partit Popular i al govern de Convergència i Unió que quan es publiqui aquest article se'l llegeixin, perquè potser facilitarà que facin aquestes reformes. Què diu el catedràtic Julio Segura? Doncs diu, miri, l'important és que es faci didàctica, que és quelcom que realment aterroritza els polítics, però que és molt important per convèncer, com a mínim una part important de la població, que les reformes són necessàries. Aquesta didàctica no és fàcil, perquè s'ha d'explicar per què es necessita la reforma, quins efectes col·laterals té i, sobretot, una cosa que hem d'assumir, que totes les reformes, totes tenen guanyadors i perdedors, i que el que ens ha d'importar és el saldo net. Dit d'una altra manera més tècnica, no existeixen reformes estructurals paretianes en les que tothom hi guanyi. I això els polítics han de ser capaços d'explicar-ho. En segon lloc, les reformes han de ser factibles des del punt de vista pressupostari. Jo m'he fet un tip d'escoltar a polítics de baixa estofa prometre augments de 6 punts del PIB en pensions, 4 punts en educació, 2 punts més del PIB en sanitat i tot alhora. Miri, això és impossible perquè no hi ha a curt termini manera de treure aquests diners. I aquests són el tipus de discursos que hauríem d'evitar. I finalment, Julio Segura també recomana, atesa la gravetat del problema, que les reformes que s'emprenguin no aguditzin el problema de les desigualtats. Setena reflexió, relacionada amb l'anterior. La reforma fiscal a Espanya és un exemple de reforma urgent, de reforma imprescindible. Algunes dades de context. La pressió fiscal a Espanya és del 32,6%, comparada amb el 40% aproximadament de la Unió Europea. En segon lloc, el promig del dèficit públic espanyol en el període 2009-2012 ha estat del 10% del PIB, el 10%, repeteixo, i finalment el deute públic passarà del 36% del PIB a l'any 2007 a un, realment, jo diria preocupant, 100% del PIB a finals d'enguany. Els hi posaré d'una altra manera perquè entenem què vol dir un nivell de deute com aquest. Doncs miri, vol dir que el servei del deute actualment representa als pressupostos generals de l'Estat 36.600 milions d'euros, 36.600, més que les polítiques que es destinen a combatre l'atur, que no arriben als 30.000 milions. I per tant, anem amb compte a l'hora de seguir
augmentant el volum de deute perquè pot realment suposar un fort llast a l'actuació dels governs. Per tant, l'objectiu de qualsevol reforma fiscal sensata que es plantegi a Espanya, també a Catalunya, ha de ser augmentar l'eficàcia recaptatòria del sistema, precisament per aquestes dades de context poder-les suavitzar. Amb quin objectiu? Doncs reduir les desigualtats i acompanyar o impulsar el creixement de l'economia. Amb caràcter general, i això també ho vull dir molt clarament, no crec que el problema del sistema fiscal espanyol sigui un problema de baixos nivells de tipus impositius. I això ho dic perquè el president de la Cambra de Comerç, que ha parlat molt d'aquest tema, no s'espanti. Jo crec que el problema no és de tipus de nivells, sinó que és un problema dels forats que, semblant a un formatge de groller, existeixen en el sistema fiscal, com també sap molt bé el professor Duran Sindreu, que avui també ens acompanya. Els hi posaré també un exemple. Quan un mira els beneficis fiscals que hi ha a figures tributàries com l'impost de societats, l'impost sobre la renda, l'IRPF i l'IVA, doncs aquests beneficis fiscals assoleixen un nivell de 35.000 milions d'euros, és a dir, 3,5% del PIB. En la meva opinió, la gran majoria de beneficis fiscals associats a l'impost de societats i a l'IRPF s'haurien de repensar i molts d'ells s'haurien d'eliminar. Per què? Perquè en la pràctica són regressius i perquè realment erosionen molt l'eficiència del sistema. Un altre problema, i aquest també és molt important, és l'enorme volum de frau fiscal. I aquí també hi ha molt recorregut. Aquí a vegades hi ha la tendència a pensar que aquest és un tret intrínsec al comportament fiscal dels espanyols i dels catalans. No és veritat, jo crec que hem vist com altres hàbits que eren inveterats de la nostra societat, com els associats al tabaquisme o a la velocitat amb els cotxes, amb una bona regulació, amb una bona didàctica, es poden resoldre. I hi ha un tema clau que és, quan un mira els recursos que Espanya destina a la gestió tributària, doncs veu que queda molt camí per recórrer, deixant a banda l'eficiència amb la que funciona, no els últims mesos, però sí en general, l'agència tributària. Espanya només destina el 0,1% a la gestió tributària i els països del nostre entorn el 0,5%. I això ho hem de canviar. Una altra, diguem-ne, característica de la reforma fiscal és que ha de consolidar estructuralment la importància que tenen impostos que en els darrers anys han estat denostats. Crec que injusta i potser ideològicament. Estic pensant l'impost de successions i donacions, per raons d'eficiència i sobretot d'equitat, crec que és un impost clau, Piketty ho deixa molt clar, l'evidència empírica també, però també l'impost del patrimoni, perquè és un impost que és un dels pocs que grava la riquesa d'una manera progressiva, això sí, amb canvis. Hem de canviar la valoració dels actius i hem de veure també quins actius que fins ara estan eximits de tributació, en la meva opinió molt injustament, doncs s'haurien d'incloure. Aquesta és la tributació del futur, pesi a qui pesi. I repeteixo, també per un tema d'eficiència, perquè només amb una ampla base d'impostos un pot tenir tipus marginals de tots ells més baixos i, per tant, contribuir al funcionament eficient de l'economia. Acabo aquest punt amb una nota d'optimisme. Mirin, Espanya té un gran avantatge respecte als països del seu entorn. Encara que la població s'envelleixi, que passarà, encara que ens instal·lem en una època de baix creixement econòmic, que molt probablement també passarà, com a mínim, ja sé que és un consol relatiu, però quan veiem el marge de maniobra que tenim respecte als països del nostre entorn, doncs això és un avantatge del que altres no disposen. La nostra pressió fiscal, repeteixo, és 32,6% i la pressió fiscal de França és de gairebé el 50%, és a dir, tenim un gran marge de maniobra del que altres països no disposen i l'hem d'aprofitar, això sí, sent eficients. Vuitena reflexió i última. A Catalunya la situació política ha conduït, per les raons que sigui, a la paràlisi reformista més absoluta. Els llenço una pregunta. Què en pensa dels temes que he comentat al llarg de la meva intervenció el govern, o l'actual govern de la Generalitat de Catalunya? Doncs ho diré tal com ho sento. En relació amb aquests temes, jo penso que el govern de Convergència i Unió ni hi és ni se l'espera. I els hi poso un exemple que potser és anecdòtic, però que il·lustra bastant bé del que estic parlant. A l'últim ple del Parlament de Catalunya, l'única llei que es va discutir
va ser la de la utilització dels animals en espectacles públics. No dic que no sigui un tema important, però em sembla que des del punt de vista de les prioritats del país hauria de ser complementat en els plens del Parlament per, diguem-ne, discussions legislatives de més impacte social i econòmic. Jo, i aquí entro al terreny personal, jo sempre he considerat que els partits nacionalistes són intrínsecament poc aficionats a les reformes, simplement perquè tenen d'altres prioritats. Però els llenço una altra pregunta. Sap algun de vostè quines són les conviccions profundes del president Mas en els àmbits econòmic o l'àmbit internacional? El que és segur és que no se li coneixen, i amb això m'agradaria quedar-me. I el que també és evident és que des de l'any 2010 el procés sobiranista ha evidenciat la languidesa reformista de Convergència i Unió i el que em preocupa encara més, ha debilitat l'eficiència o els incentius a l'eficiència en la gestió pública. Els hi posaré una sèrie d'exemples que preocupen els diputats del meu grup parlamentari. La trista realitat avui a Catalunya és que allargar les llistes del sistema de salut, restringir significativament els recursos públics que es dirigeixen a l'atenció de la gent gran, no explicar al Parlament com s'obtindrà el 10% dels ingressos, 3.000 milions d'euros ni més ni menys, o adoptar poquíssims acords en els consells de govern de tots els dimarts, tenen, i això és una realitat, una baixa penalització política. I la tenen, i aquesta és la gran pregunta que ens hem de fer, perquè el context polític està fent que els temes que són el motiu principal de debat i d'escrutini a la resta de països, doncs aquí estan fora de l'agenda. Acabo ja, insistint en la idea principal. A l'economia mundial estan passant moltes coses i d'una gran envergadura. A Europa, per exemple, els reptes econòmics i polítics són formidables, des de l'articulació d'una lluita coordinada contra el canvi climàtic fins a la reducció de les desigualtats, passant per l'enfortiment de l'àrea euro o la construcció d'un autèntic govern de la Unió Europea. A Catalunya, l'atribució de totes les culpes d'allò negatiu o impopular a l'estat espanyol està demostrant ser una temptació irresistible pel govern de Convergència i Unió i pel president Mas. Jo crec honestament que és una llàstima i també una irresponsabilitat que a Catalunya no s'estiguin creant els espais públics necessaris per discutir els reptes socials i econòmics del segle XXI. I si no hi posem remei, crec jo que aquests espais públics de reflexió i debat seran ocupats pel gran enemic del progrés, la mediocritat. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, senyor Lucena, per un missatge tan internacionalista i amb aquesta visió global del que està passant al món i concretament a casa nostra. Mentre parlaves, permetem que tutegi, pensava en Warren Buffett i Bill Gates, que són, juntament amb Amancio Ortega, Carlos Slim, les 4 persones més riques del món. Moltes d'aquestes persones tenen missatges que estan molt d'acord amb el que diu i reflexa Thomas Piketty i el que tu has comentat avui, i m'agradaria que fessis una reflexió sobre aquests grans rics, aquests grans patrimonis que a més dediquen molta part dels seus diners a invertir en filantropia, a ajudar a lluitar amb grans malalties com la malària, etc., o potser amb altres coses que desconeixem i que no volen fer saber. Què els hi demanaries als rics? Bé, jo crec que el grup de rics jo crec que ja és un adjectiu que es queda curt en relació a les persones que vostè ha citat, però en qualsevol cas és un grup heterogeni sobretot en el discurs socioeconòmic i la preocupació pel progrés que cada un d'ells té. Evidentment, la tradició nord-americana des d'aquest punt de vista és més benvinguda perquè per als orígens del propi país la preocupació per la igualtat d'oportunitats és més intensa que, per exemple, en el cas de Mèxic, això em sembla evident, però jo crec que a mi, de tots ells, probablement el discurs que més m'agrada és el de Warren Buffett, perquè penso que és la persona que amb més curesa ha explicat com ell ha obtingut aquest immens patrimoni i dient molt clarament que també ha influït la sort. I també explicant, també és el cas de Bill Gates, però una mica menys, diguem-ne, menys clar, que ell pensa que als seus descendents els hi ha de deixar, sí, diners, però ni molt menys diners proporcionals a la seva riquesa. Ara bé,
Aquestes no són paraules meves, no és una reflexió meva, és una reflexió que fa Piketty al seu llibre, que penso que mereix com a mínim un anàlisi detingut, que és quan diu: home, el que també és veritat que gràcies a Bill Gates, entre d'altres, doncs tots tenim avui uns sistemes operatius que ens fan la vida molt més còmoda. Dit això, la dinàmica o l'evolució dels patrimonis una vegada s'han creat, pel que els deia abans, perquè empíricament el rendiment sobre el capital és més alt que el creixement de l'economia, i no només per això, sinó perquè una cosa que no he dit per limitació de temps és que com més gran és el patrimoni, més rendiment se li treu, simplement perquè un té accés a assessors d'inversions millors, no? I també hi ha economies d'escala en el que un paga sobre la gestió del seu patrimoni. Bueno, el que vol dir això és que el que no és tan clar és que un cop s'ha creat aquest estoc enorme de riquesa, doncs això sigui, diguem-ne, quelcom que haguem d'acceptar amb tota naturalitat. Dit d'una altra manera, jo crec que les reflexions, sobretot de Bill Gates i especialment de Warren Buffett, el que ens expliquen és que la tributació dels grans patrimonis és un tema important perquè són persones que tenen una consciència clara de que les desigualtats poden fer trontollar els fonaments del sistema. I és veritat que en part ells, mentre els governs no es coordinin, perquè necessitem coordinació fiscal d'àmbit internacional, doncs com a mínim contribueixen a través de la seva obra filantròpica, que també és benvinguda. Però deixi'm dir-ho d'una altra manera. Les seves reflexions són benvingudes, però han de ser complementades, jo crec, per una reflexió més profunda dels partits polítics. En un informe que ha sortit aquesta setmana de l'Institut Jacques Delors parla que, a banda de parlar del tema de la participació a les eleccions europees país per país, també menciona i ens recorda que a Espanya el 35% de les lleis que s'executen en aquests moments són d'origen europeu, molt més que països com Alemanya o França, on les taxes baixen al 28 o 18% fins i tot. Qualsevol resposta fiscal al que vostè ha proposat aquí, seguint Piketty i les seves idees, han de passar per ser una resposta europea? Doncs en una part sí i en una altra no. En una part sí, és evident que el fenomen de la mobilitat del capital no es pot subestimar, és un fenomen important, però també li diré, i per tant, el millor seria una taxa progressiva sobre el capital o sobre la riquesa que poguéssim aprovar simultàniament tots els països del món. Si això no és possible, ens conformaríem amb que es pogués aprovar a l'àmbit de la Unió Europea. El més semblant a una taxa progressiva sobre la riquesa és l'impost del patrimoni, si el poguéssim fer bé, si poguéssim valorar els actius a preu de mercat, si les exempcions que existeixen fossin més raonables, etc. El que passa, i també deixi'm fer una reflexió una mica controvertida, és que també crec que s'ha exagerat una mica sobre els riscos associats a la mobilitat del capital. Ho dic d'una altra manera més tècnica. Quan un mira els sistemes fiscals del nostre entorn, veu que s'ha apostat, i això el catedràtic López Casasnovas també ho sap molt bé, s'ha apostat per sistemes duals, és a dir, una tributació progressiva de les rendes del treball i, en general, una tributació proporcional de les rendes del capital. Jo crec que amb algunes excepcions, com per exemple amb la venda d'accions a més d'un any, on hi ha efectes d'inflació, on hi ha efectes de que s'ha pagat prèviament tàcitament l'impost de societats, en la resta de productes o de rendiments de productes d'estalvi sí que hi ha marge per pujar els tipus marginals sobre el capital. Jo això ho veig claríssim i crec que això té un límit que no hem de subestimar, però a vegades hi ha la tendència a pensar que es deslocalitzen els capitals. Sí, els capitals es deslocalitzen, però no oblidem que perquè tu puguis defugir les teves obligacions tributàries t'hauries de deslocalitzar tu. És a dir, hauries de canviar la teva residència i això no tothom està disposat a fer-ho. I per tant, la reforma fiscal espanyola crec que hauria de pujar, amb algunes excepcions, com la que he dit de les vendes per les accions, on hi ha temes tècnics que cal considerar, hauria de pujar la tributació sobre els rendiments del capital. I si a més això ho fa Europa simultàniament, doncs millor que millor. Pregunten, és una reflexió sobre que el 50% de la gent no té ni mica de capital, o sigui, no té res de capital i que també ens ha de preocupar la desigualtat en ingressos, que acaba de mencionar. I pregunta, amb tot això i amb totes aquestes propostes, com es pot fer per reduir l'atur? Ja sé que és una mica, però al final es tracta de reduir l'atur, pregunten. Sí, reduir l'atur, el creixement econòmic que reduiria l'atur, evidentment, també ajudaria a resoldre molts dels problemes que he mencionat. Doncs, a veure, algunes coses depenen de nosaltres i, malauradament, moltes altres no.
Aquesta crisi econòmica, si una cosa està clara, és que ens ha produït una ressaca, per dir-ho col·loquialment, realment monumental. No és tan nou això a la història, simplement està passant ara simultàniament a molts països, però els creixements, diguem-ne, fets catalitzats a través d'un gran volum de deute, sabem que el desendeutament el que produeix són períodes de baix creixement. I per tant el que crec és que aquí, primer, hem de tenir paciència per pensar que jo crec que amb una mica de sort el pitjor del pitjor ha passat, però que recuperar taxes de creixement per entendre'ns per sobre del 2% encara costarà una mica. I per això sí que seria important que els stress tests del Banc Central Europeu es fessin públics quan abans millor, que aquelles entitats financeres, no només a Espanya sinó a Europa, que necessitin més injecció de capital, no dic pública, pot ser a través de sortides a borsa, doncs obtinguin aquest capital. I hi ha una discussió també, jo crec que molt complexa, sobre la política monetària adequada. Però deixi'm afegir un últim element. No entendré mai com els països del nord i del centre d'Europa no han aplicat polítiques fiscals expansives i inclús acompanyades de polítiques de rendes com l'augment, en alguns casos, del molt baix salari mínim interprofessional. Parlo només d'aquells països que el tenen molt baix. Això hagués ajudat a diluir part dels efectes de la crisi i encara que no hagués sigut un manar, crec que hagués fet la digestió de la crisi per nosaltres més, diguem-ne, més suau. Vostè ha parlat dels sous dels alts executius, ha posat percentatges de diferència en diferents països. S'ha de posar límits o fiscalment és suficient? I després una altra pregunta és què s'ha de fer amb els sous que cobren expresidents de caixes? Què en pensa? I sobretot d'aquelles institucions que d'una forma o altra depenen, són públiques o semipúbliques. L'últim, perdó? Què passa amb els sous que cobren expresidents de caixes o d'aquelles institucions que en qualsevol cas depenen de l'Estat o de les administracions dins del món semiprivat, semipúblic que formen? Bé, jo crec que ho he intentat explicar de manera ràpida. Penso que la reformulació de la tributació de les rendes i de la riquesa, el que hauria precisament per la seva progressivitat, perquè han de ser tributacions progressives, el que hauria és ajudar tant per la via dels ingressos com, no oblidem després, la funció redistribuïdora de la despesa hauria d'ajudar a suavitzar les agudes desigualtats que jo crec que comencen o han assolit ja nivells certament intolerables dels darrers anys. Això, miri, els posaré un exemple, perquè això s'oblida. Des de finals de la Segona Guerra Mundial fins a l'any 80, el promig del tipus marginal sobre les rendes del capital als Estats Units, aviam si algú endevina quan va ser, el 80%. Jo no estic parlant, ni molt menys, perquè no vull que ningú malinterpreti, de tornar a percentatges d'aquest nivell. El que estic intentant dir és que hi ha altres èpoques a la història contemporània de països molt avançats que han pres decidides mesures polítiques per reduir el que entenien que era un problema del seu temps. Evidentment, aquest 80% era un tipus marginal, el més alt, és a dir, a partir d'uns nivells de renda molt elevada. Crec que per aquí ha de venir la redistribució, no per la via, en la meva modesta, i aquí parlo a títol personal, no per la via de la limitació dels salaris, perquè em sembla que això provocaria problemes d'eficiència molt importants. Respecte als expresidents de caixes, doncs jo crec que aquí, a títol individual, hi ha una gran diferència entre el comportament d'uns i altres. Hi ha hagut persones que s'han comportat en temps difícils i tenint molt poca culpa del que ha passat amb una gran integritat i honestedat personal, i hi ha d'altres persones que, malgrat que sempre aboguen perquè l'acomiadament sigui lliure, doncs quan els toca aplicar-s'ho a ells tenen unes dificultats extraordinàries per fer-ho. I jo crec que aquí no puc més que dir que hi ha hagut una gran diferència en el comportament individual i que a mi, evidentment, m'agraden més les persones que han tingut en compte les dificultats del moment i que han sigut capaços de renunciar a indemnitzacions que legítimament i legalment els hi corresponien. Hi ha una pregunta també una mica filosòfica al senyor Donadeu. La degradació de la democràcia i l'augment de la corrupció sembla que tenen la mateixa geografia. Pot ser veritat? La mateixa geografia? Sí. Suposo que vol dir que una cosa porta a l'altra, no?
Degradació de democràcia i més corrupció. Depèn, no? Perquè, home, hauríem de fer un... Sí, són fenòmens relacionats. No? Estava intentant pensar en l'excepció, però sí, efectivament, per això el tema és tan perillós. Per això jo insistia en que tots aquells elements, evidentment les desigualtats no és un element, no és l'únic element, però tots aquells elements que qüestionen els pilars fonamentals dels sistemes democràtics s'han de corregir immediatament. I també els diré que Espanya pateix una triple crisi, això crec que també ja ho sabem tots, una crisi econòmica molt profunda, una crisi política institucional, on fins i tot la monarquia està a la diana de moltes persones, i també una crisi territorial. Tot això està tenint efectes en la percepció que els ciutadans tenen de dos elements bàsics del progrés contemporani, que són què n'opinen de la democràcia i què n'opinen de l'economia de mercat. I això també en part explica a vegades les resistències a que les reformes, si no s'expliquen bé, puguin tirar endavant, perquè molta gent té aquella sensació de que ha patit tant, comprensiblement, que diu no vull ni arriscar-me a empitjorar. I crec que això el que ha de fer és que els partits polítics que governen entenguin que les reformes són fonamentals perquè l'alternativa, que és el no reformisme, aguditzarà aquesta erosió de la democràcia i, com deia vostè, augmentarà probablement els episodis de corrupció. Perquè, miri, els faig una reflexió que em sembla molt important. Quan a vegades sento parlar de les teories del decreixement econòmic o del no creixement, clar, una cosa que penso que els que les defensen no tenen present és com és un món on no es creix. Un món on no es creix vol dir que no pots tenir avenços tecnològics, perquè si els tens, si els acceptes i vols no créixer, ha de ser a costa que la gent treballi menys. I després, perquè em sembla que no tenim present el que vol dir una economia en la qual, com que no es creix, el que guanya un ho perd l'altre. És un joc de suma zero. I això, des del punt de vista democràtic, introduiria unes tensions tan tremendes que posaria en perill el sistema. I per això el creixement econòmic és tan important, precisament per diluir o per demostrar que el sistema es pot regenerar i que a través de creixement econòmic disminuirà el patiment de la gent. Les tres personalitats més destacades en el món polític, per no dir de moda, a la socialdemocràcia europea, per cert, els tres comencen per M, el seu nom és Matteo Renzi, Manuel Valls i Martin Schulz. Amb quin s'identifica més Maurici Lucena? Mare de Déu, jo... A veure, sento fer trampa, però vull ser honest intel·lectualment i he de dir que no conec prou l'obra de cap d'ells, perquè em sembla que porten poc temps els dos primers ministres i el Martin Schulz, el que vull veure és en acció com a president de la Comissió Europea. Jo he de dir, i a vegades m'ha costat això algun disgust al meu partit, que els meus referents polítics els ha citat abans Lluís Bassets. Jo m'identifico amb una socialdemocràcia que jo entenc que és la moderna i que el referent seria una persona com Carlos Solchaga i com a president del govern amb Felipe González. De fet, va començar a treballar amb el senyor Solchaga, no? Sí, va ser professor meu i després em va oferir feina. Ho dic per aclarir, perquè... Pregunten sobre Catalunya, ens tornem a fer aquesta reflexió mirant-nos al malic. Vostè ha fet una crítica sobre el govern actual i, des del PSC ara mateix, quines serien aquelles reformes estructurals sense necessitat de dir que és culpa de Madrid o que fa falta a Madrid, que s'haurien de prendre a Catalunya ara mateix? A veure, jo crec que hem tendit a subestimar la importància que té la influència d'un país com Catalunya en la política espanyola. Dit d'una altra manera, hi ha prous evidències a la història contemporània de que quan Catalunya ha volgut moure les coses, en la millor tradició del tronc central del catalanisme polític, a Espanya les coses s'han mogut. I per tant crec que la reforma fiscal a la que feia referència, si s'empenta des de Catalunya, això pot ser un element decisiu. En segon lloc, alguns elements de la reforma fiscal que he comentat depenen exclusivament de Catalunya i del seu Parlament. Però mirin, els hi diré una altra, quan a mi a vegades, aquest mantra tan repetit de tot és culpa de Madrid, tot és culpa de l'estat espanyol, jo sempre pregunto el mateix. Llei electoral,
funcionament del sector públic. N'hi ha molts d'altres. La llei electoral des de l'any 79 no hem sigut capaços, i m'incloc, de modificar-la i tenir un règim que no sigui transitori. Som l'única comunitat autònoma i això depèn exclusivament de nosaltres, però em preocupa tant com aquest tema el funcionament del sector públic català. El funcionament del sector públic català és un funcionament, des del punt de l'eficiència, dèbil. Dèbil. Els experts ho han mesurat de moltes maneres i crec que és una vaga de braços caiguts molt lamentable el fet de que, ara parlo de l'actual govern, també els anteriors, però em centro en l'actual, doncs no vulguin emprendre una reforma que és estrictament necessària i que ajudaria a afrontar tots aquells desafiaments als que m'he referit abans. El que passa és que crec que estem tan concentrats en altres coses que la reforma del sector públic és una reforma que als països més avançats fa molt temps que s'ha abordat. I aquí no hi ha cap excusa perquè això no es pugui fer. I crec que aquesta és una de les fonamentals que jo faria, incloent una part del sistema fiscal que també he dit que depèn de nosaltres. Un cop dit això, he de fer la pregunta. Què passarà el 9 de novembre i més enllà? Si pot treure la... A veure, el 9 de novembre, no sé què passarà, sé el que no passarà segur, perquè el que passarà, crec que aquí el president del grup parlamentari de Convergència i Unió segurament té unes tesis més sòlides que les meves, perquè té un coneixement millor del procés sobiranista. Jo crec que el que segur que no passarà és que no hi haurà una consulta el 9 de novembre amb la pregunta encadenada. Vull ser això molt clar, perquè hi ha hagut una tendència, jo crec que equivocada, a identificar consulta i dret a decidir amb un tipus de consulta i dret a decidir, que és el del 9 de novembre, amb una pregunta encadenada. Això, tots les persones serioses, i més les que es dediquen a la política, saben que el 9 de novembre no hi haurà aquesta consulta amb la pregunta encadenada. Penso que a mesura que passen els dies, el nivell d'irresponsabilitat de no reconèixer en públic allò que es reconeix en privat és més important i pot tenir conseqüències negatives en les expectatives i la il·lusió genuïna de moltes persones que s'han cregut els discursos oficials. I crec que això certament és inquietant. És inquietant. A partir d'aleshores, doncs, de veritat, no és per treure'm la responsabilitat de sobre, però crec que és el govern del president Mas el que ha d'explicar com gestionarà unes expectatives que ha contribuït decisivament a inflar. Doncs moltíssimes gràcies, senyor Lucena. En nom dels patrocinadors Assistència Sanitària, Banco Santander, Red Elèctrica, el senyor Jordi Mabres farà la cloenda. Bé, doncs en nom dels patrocinadors, aquí senyora Montserrat Cavaller d'Assistència i en el meu propi nom de Santander, doncs agrair la presència de tots vostès en aquest acte, felicitar el ponent per la seva interessant exposició i jo penso que ens ha fet pensar i ens seguirà fent pensar en reflexionar sobre el que heu dit sobre el tema de les desigualtats principalment. I res més, simplement encomanar-los a que a la propera sessió puguin estar i acompanyar-nos de bell nou. Moltes gràcies.